tenim per endavant un procés de sectorialització realment imponent. Si som capaços de fer-lo bé, de donar pes, paper a les organitzacions sectorials, si som capaços de treure burocràcia a les estructures del sindicat i enfortir les estructures de base, les estructures sindicals de la nostra organització, d'aquí uns anys veurem que els fruits, el resultat de tot aquest procés serà un resultat extraordinàriament positiu. La indústria autèntica, per nosaltres, és la indústria manufacturera. La indústria que crea llocs de treball. Que crea llocs de treball des de l'operari més baix fins al directiu. Que innova, però que no precaritza condicions de treball. Per tant, indústria 4.0 sí, indústria manufacturera més. M'agradaria que ja que s'està desenvolupant un pacte, doncs hi hagués un setè punt. Setè punt de la responsabilitat social. Un setè punt, nosaltres que som sindicat, en el que puguem parlar de les persones, en el que puguem parlar dels treballadors, en el que puguem parlar de les futures relacions laborals que sortiran de les noves indústria 4.0, que parlem del teletreball, que parlem dels nous contractes, que parlem de la representació dels treballadors en la nova indústria, que posem les bases del diàleg social i que parlem de persones. Quan des de l'UGT de Catalunya, a finals dels 90, vam aconseguir que les ETTs s'equiparés el salari dels treballadors a l'empresa on treballaven, mai ens pensàvem que després una reforma laboral permetés que hi hagi treballadores i treballadors que puguin guanyar un 50% menys de salari. I això ho ha fet la reforma laboral amb les empreses multiserveis i amb la prioritat aplicativa del conveni d'empresa. El sector de la construcció no pot ser el culpable d'una crisi. El sector de la construcció són milers de persones que treballen en ell. I les persones que treballen no són culpables de la crisi. El sector de la construcció en aquest país, en l'estat espanyol, significó dar empleo a més de 2 milions de persones. Avui no arriba a 600.000. I els millors augurios diuen que potser tornem a arribar al milió. Catalunya llegó a emplear 240.000 trabajadores. Hoy no llegamos a 90.000. Echando la culpa a un sector de la construcción, estamos diciendo que abandonamos a todas esas miles de personas a su suerte. Pues desde esta federación solicitamos, igual que por el Pacto Nacional de Industria en Cataluña, solicitamos que se cree una mesa que vamos reivindicando desde hace mucho tiempo, tanto como comisiones como nosotros, junto con la patronal, para poder sentarnos con la administración y decidir cuál es el futuro de la construcción en este país.